Els dies 17 i 18 d'octubre, el Pitx Empat al Montseny, a Gualba, va acollir el Campionat de Catalunya Match Play 2015, organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat. Ha significat un moviment de gent. En cas del Montseny, que estàvem una mica apagats, han vingut a entrenar bastanta gent, han fet una mica d'ambient. S'ha tornat a viure el que es veia fa anys enrere i el camp ha respost amb les millors condicions que hem pogut. La temperatura de tot el cap de setmana era ideal per la pràctica esportiva. Fresca a primera hora i augment de les temperatures cap al migdia. El camp és relativament fàcil. El que a gran nivell de joc que tenen aquests jugadors, han pogut fer molts verdis, han pogut fer hole-in-ones, ha sigut un gran espectacle pels jugadors, perquè els hem seguit, però jo m'he sorprès amb els grans verdis que han fet. El primer de tot, per nosaltres és un llançament, una manera de donar-nos a conèixer en aquest món, que a més puc dir que sóc jugador i disfruto cada dia, i que crec que és la prova més pura que hi ha, o una de les modalitats més pura que hi ha al Pitx Empat, que és el Match Play. És un contra un, forat a forat, i vam optar per aquesta idea, sobretot per això, perquè ve molt en la nostra filosofia de lluitar forat a forat. El campionat el van jugar 64 jugadors, 9 que s'havien guanyat la plaça per mèrits esportius, i els 55 restants provenien de la fase prèvia que es va jugar la setmana anterior, on hi van participar 310 jugadors i jugadores. Per arribar al jugador, molt senzill, hem trobat un sponsor que ens sentirem a parlar, un sponsor que s'ha involucrat, un sponsor que juga a Pitx Empat, un company nostre, i aquest ha decidit doncs donar un suport com a marca, com a roba esportiva, i va donar un detall a cada un dels jugadors que passaven la prèvia. El tall per accedir al campionat va quedar establert en 53 cops. Es va jugar sota la normativa internacional EPA-FIPA. Aquí el Montseny és un camp que per distàncies m'agrada molt, i els greens, sí que és veritat que els mixtes no van acabar d'estar perfectes com estaven ara, però sí que és un camp que m'agrada molt patejar-lo i on crec que li puc fer molts verdis. El dissabte, a primera hora del matí, començaven els primers enfrontaments. Al ser una competició que jugava per forats i no per cops, van haver les primeres sorpreses. Jugadors favorits a guanyar el títol quedaven eliminats. Hem vist un campionat amb un nivell extraordinari, tant a lo que és a la fase prèvia com a les fases finals. Hi havia qui se li esperava, però també teníem una sorpresa, com amb Jaume Vidal o com l'Oriol Mas, i per lo que refereix al nivell, molt i molt content. La prèvia va ser dura, perquè sempre una prèvia amb un match play és complicada, perquè entren 64 i dintre del nivell de Catalunya, 64 jugadors, doncs, és difícil entrar, no? Aleshores, havent entrat a l'últim, doncs va ser dur, perquè el quadro que em va tocar era amb gent molt bona, i vaig tenir la sort de guanyar els 3 partits i posar-me dins del 8 per jugar avui diumenge. I m'he trobat amb en Jaume, que en Jaume aquesta competició ha estat impecable.
l'atmosfera de la competició era la ideal del pitch empat, silenci enmig de la natura, que només quedava trencat pel cant dels ocells i el soroll de l'impacte dels pals amb les boles. La concentració de tots els jugadors era màxima i eren pocs els intercanvis de paraules. He peleado con uno de los mejores para mí de Europa y del mundo, que ha sido Marc Lloret. Me he sentido muy bien. Las seis vueltas las he aguantado muy bien y muy contento, estoy muy contento. Després de disputar-se les tres rondes de dissabte, arribaven a quarts de final l'Antonio Penalba, el Juan Paz, el Jaume Vidal, el Dani Jiménez, l'Enric Sanz, l'Oriol Mas, l'Agustí Redondo i el Marc Lloret. El diumenge el nivell de joc va ser molt alt. A la final hi van arribar el Marc Lloret, vigent campió d'aquesta competició, i el Jaume Vidal. Jo destacaria sobretot el nivell dels jugadors que han jugat, que la majoria dels partits, si no han arribat al 18, han anat al desempat i han estat molt disputats, però disputats amb bon joc, no disputats jugant malament. Al forat 14, el jugador de Platja d'Aro anava guanyant d'un forat i a l'arribar al 17 empataven. Vidal va fer un cop de sortida que va deixar la bola fora de green, però va fer una bona aproximació i va ficar la bola al forat. Va fer birdi i es posava al capdavant del partit. Impressionant. Jugar 6 voltes seguides, bé, cosa difícil amb mi. Patejar bé, cosa més difícil encara, fantàstic. Poder guanyar amb la gent que he guanyat, amics, tothom s'ha alegrat de que he guanyat, que estic molt content per tothom, i felicitar a tots els que s'alegren que hagi pogut guanyar. A l'arribar al forat 18, Vidal va sortir primer i va deixar la bola green. Marc Lloret va ser qui aquesta vegada va deixar la bola fora de green i també va fer un cop des de fora i la va embocar. Per tant, en Jaume Vidal, si volia fer-se amb el títol de campió, havia de fer el forat en dos cops. No va fallar, va aconseguir acabar amb un altre birdie i es va proclamar campió de Catalunya Max Play Olympus de la Federació Catalana de Pitch Empat, edició 2015. Jo, personalment, així com la comissió a la qual pertany, farem tots els esforços doncs perquè en futurs events tinguem el suport que necessitem per fer del nostre esport una cosa visible. I aquí ja només depenem de nosaltres mateixos, dels jugadors, i de convidar a d'altra gent a practicar i provar el pitch empat, que és una de les coses que més ens fa. Música.